¿Sabe usted que volen eliminar la línia de tren Xàtiva-Alcoi, la que passa per aquí? Pues no, no me había enterado. Pues sí, señor, ho ha llegit en el diari. ¿Y qué le parece a usted? Que está muy mal, no me parece bien. Molt malament. Molt mal. A mí que no me parece bien, pero... ¿Qué tinguem que fer? Bueno, em parece una manera de si volen potenciar a nivell on tinguem Xàtiva-Alcoi. Estem en crisi, que lleven el tema del transport públic, em pareix com a desmuntar-ho tot. Entonces, estàs llevant mitjos perquè la cosa prospere. L'únic transport com aquell que diu que tenim i encara volen eliminar-lo és que mos pensen a fonar on tenien, per l'amor de Déu. No, però no em pareix bé, perquè estem prou aïllats així, no sé, o sigui, si no tens vehicle propi, la veritat és que no pots eixir d'ací del poble. Com és el tren? Home, em pareix un desastre, aunque la gent no està conscienciada per anar en vehicle. S'hacía més d'anar en vehicle propi, encara són rics. Pues, no sé, perquè és més còmode agarrar el cotxe i anar-se'n, la veritat és això. No, m'estimem més el tren. És l'únic transport perquè els cotxes diumenges no van. Un punt tampoc és que siga un, si no hi ha una estació que tinga molta oferta, realment. Un poble tan gran com un teniente, que hi hagi dos cotxes o tres en línia per ahir a València o per ahir a Xàtiva o per ahir... I ara qui en quita la via? Porque lo quiten todo, mira, lo quedamos aquí, que lo hagan aquí un muro. ¿Pensáis que es podría mejorar el servei que es dona? Prou, que quan més servici dones a que la gent tinga més horaris i més disponibilitat d'aquest tren... Si diuen que s'utilitza poc és perquè no hi ha prou horaris. Si hi hagueren més horaris, la gent ho utilitzaria més. I es vegem obligats a anar a Xàtiva i jo crec que haurien de posar més horaris així i el tren funcionaria millor. No tenen per què llevar-ho, a mi em pareix fatal. Home, si milloraren les vies i que fora més ràpid i... I ho arreglaren, jo crec que la gent aniria en tren a València, si fos anar un rato, però claro, si per anar a València tens que perdre un dia sencer. Potenciar-la, en més de llevar-la, potenciar-la perquè la gent gasta en el transport públic. En de Xàtiva a València hay muy buenas comidas. Allí media hora, cada media hora trenes. Hay trenes. Pero de aquí para allá te venden. Y de València hasta Mojete, también allí. Pero desde aquí hasta Xàtiva... Está complicado, siempre ha estado. Me ha tenido que estar bajando mis hijos a Xàtiva para yo coger el tren. Claro. Sí, no, es así. Y a lo mejor al día hay dos trenes. Si hay dos trenes, un dos por la mañana y dos por la tarde, y los quieren quitar también, entonces que vamos a ir en bicicleta. ¿Eso perjudicará a la población de la zona? Sí, sí, a moltíssima gent. Si lleven la línia, els estudiants i la gent que no disposa d'un vehicle van a tindre molt mal. Nos dejan muy incomunicado aquí. También hay mucha gente mayor que necesita más de ir a Valencia, a Xàtiva y a Cira y todo eso, a los hospitales, por desgracia, porque aquí tampoco de eso estamos bien. ¿Qué le dirías al político o al gestor que vol fer això? Que se quedara en el nuestro lloc, que viniera así una temporada ese coche y que tuviera que ir a Valencia, al metge o a lo que siga, ya veré cómo se va a apañar. Pues que piensen en la gente que vivimos en los pueblos, que no tenemos medio de transporte para poder salir. Y que tienen que pensar en los ciudadanos, no en ellos mismos. Que pensen lo que quieren hacer, pero conforme están actuando a día de hoy, lo único que están haciendo es hacer morir el pueblo. Ya, un día más. Estamos de acuerdo en que no la quite, pero es que ya lleva muchos años detrás de que no quiten la línea. ¿Por qué quieren llevarlo? Porque yo, por ejemplo, no estaba enterada y soy de Cosentaina y no estaba enterada. Yo sería el primero que iría a una manifestación por esto de la vía. Es menester hacer una manifestación, yo en 81 años la faig, porque no estoy conforme a lo que estamos pasar. Y la administración de València, caña, a pegarlos caña. Y hoy, por ser... Espera, Agustina, que tengo ganas de hablar. Perquè on tenien estem discriminats. On tenien és l'últim pet de l'orgue, que solen dir, i perdonen l'expressió de la paraula. No hi ha dret el que estan fent-nos així passar.